Hola, molt bona nit. L'OTAN ha fet un balanç entusiasta de la campanya aèria iniciada fa 61 dies contra Iugoslàvia. Segons els portaveus de l'Aliança, la maquinària militar sèrbia està profundament deteriorada. També estan satisfets per haver tallat vies fèrries, carreteres, totes les refineries de petroli i tots els ponts sobre el Danubi, excepte els de Belgrad. Des del punt de vista humà, l'OTAN no ha aconseguit frenar la neteja ètnica planificada per Slobodan Milosevic. Només en 24 hores, 8.000 persones han creuat la frontera de Vlase. A Belgrad i Novi Sad, els ciutadans estan acostumats a viure a les fosques perquè les companyies elèctriques són incapaces de restablir el servici. I del conflicte bèl·lic a Europa, una desgràcia natural a l'Àsia. Al Pakistan, un cicló ha assolat la primera ciutat comercial del país, Karachi, i tota la zona costanera pròxima. Almenys han mort 85 persones i altres 500 estan desaparegudes. Un centenar de poblats han quedat destrossats, però sembla que els camps petroliers i les plantacions de cotó no s'han vist greument afectades. També a Europa Central el desbordament de rius s'ha produït inundacions en àmplies zones del sud d'Alemanya, Àustria i Suïssa, on 4 persones han resultat mortes i milers han hagut de ser evacuades. I en l'àmbit informatiu més pròxim els contarem que centenars de veïns d'Albaida han acompanyat la seva patrona, la Mare de Déu del Remei, pels carrers de la localitat quan estos dies celebra el centenari del seu patronatge. Precisament, la imatge ha estat present en la bendició de la nova llar de la tercera edat que du el seu nom. A l'acte han assistit nombroses autoritats, entre elles el president de la Generalitat, Eduardo Zaplana, l'arquebisbe de València, Agustín García Gasco, i el bisbe de Cartagena-Múrcia, nascut a Albaida, Manuel Ureña. La Mare de Déu recorrerà els pròxims dies tots els carrers de la localitat. I diumenge, futbol. Poc beneficiosa ha sigut la jornada per als seguits valencians de primera divisió. El València ha empatat a 1 en última instància davant la Reial Societat i només s'emporta un punt. L'únic gol del València, marcat per Adrián Ilien, no ha ajudat massa en les pretensions des de Mestalla d'acabar la Lliga en posicions de Lliga de Campions. El Villarreal, pel seu compte, ha tornat a perdre. En esta ocasió davant el Betis i pel notable resultat de 3-4. Un marcador que no afavoreix les aspiracions groguetes d'abandonar la promoció. La Palma d'Or del Festival de Cinema de Cannes no vindrà a Espanya. El màxim guardó del certamen ha sigut per a la pel·lícula Rosetta, un film dels germans belgues Luc i Jean-Pierre Dardenne. Però el guanyador moral, segons la crítica, és Todo sobre mi madre, de Pedro Almodóvar. El realitzador manxec no torna a casa amb les mans buides. Ha guanyat el premi al millor director, un reconeixement que no havia tingut cap director espanyol a Cannes des de Luis Buñuel al 1961. La gran vencedora de la nit és la francesa L'Humanité, de Bruno Dumont. Hay que ponernos al día de lo que está pasando. Com cada dia, els oferirem més detalls de totes aquestes informacions en la tercera edició de Notícies 9. Serà en acabar el programa Fem TV. Fins després.